Tenim el pitjor començament de temporada possible, dos derrotes. Avui han sumat la segona a s'estrenar a casa contra el Mercadal. En el minut 25 començava el malson pel Formentera. Penal de Lluís Miqueló sobre Alberto Vaquero. Expulsió i el mateix Vaquero transforma el penal per fer el 0-1. L'expulsió d'ells els marca un poc la primera part, però bueno, a partir del 0-2 jo crec que nosaltres hem tingut millor creativitat que ells, i després ja la segona part, 10 contra 10, pues, ha estat un partit d'anar i tornar. Els homes de Lluís Vidal han marcat poc després el segon, l'ha fet Franco. I el mateix jugador repetiria ja la segona part per sentenciar amb el tercer dels menorquins. No comptaven en la reacció del Formentera. Hi ha hagut una actitud brutal. Amb un equip, quan li foten tres, normalment baixa els braços. Bueno, doncs anem a quedar-nos amb això. Jordi Martí s'ha encarregat de ficar en el partit el seu equip en zona 3. A 4 minuts del final, fa el doblet a la seva estrena golejadora enguany. Una diana que, finalment, ha estat insuficient per puntuar.